Benvinguts i benvingudes a la Universitat Jaume I. En este vídeo vos indicarem tot el que necessiteu saber per a matricular-vos per primera vegada a la Universitat Jaume I. En el portal del Nou Estudiantat de l'UGI, http://nouestudiantat.ugi.es, trobaràs tota la informació necessària per a matricular-te. El primer que has de fer és obtindre el nom d'usuari i la clau d'accés. Per a generar aquestes dates, accedeix a l'apartat Matrícula del portal. Ara ja tens el teu nom d'usuari i la clau d'accés. Ja pots matricular-te. Ves a http://matricula.ugi.es. Posa l'usuari i la clau d'accés. En les primeres pantalles has d'indicar les dades personals i les dades d'accés als estudis. Ompli les dades que et demanen i utilitza les fletxes per a passar a la pantalla següent. Pots accedir a qualsevol pantalla que ja hagis emplenat des d'este menú. Presta molta atenció a este apartat, informació relativa a la matrícula d'assignatures. Si et matricules per primera vegada a l'UGI, t'has de matricular obligatòriament de 60 crèdits, curs complet. En la pantalla següent has de seleccionar un grup i un circuit en què hi hagi places vacants. Els grups i els circuits són un conjunt preestablert d'horaris de subgrups de teoria, problemes, laboratoris, elaborats per a evitar la coincidència de classes. Quan es tria el grup i el circuit, l'aplicació incorpora a la matrícula totes les assignatures que s'han de cursar en primer curs. Consultant el lleu, http://lleu.ugi.es, l'oferta de grups i circuits de la teua titulació. Consulta la informació sobre el reconeixement de crèdits en el portal del Nou Estudiantat. Has de confirmar i finalitzar la matrícula. A continuació, podràs imprimir la còpia de la matrícula. En la còpia de matrícula tens el nom d'usuari i clau d'accés d'estudiant UGI que has d'utilitzar des d'aquest moment per qualsevol gestió o consulta relacionada amb els teus estudis. També pots imprimir l'horari de les classes. Molt important! Recordo que quan finalitzis la matrícula has de tancar l'assistent de matrícula. Gràcies per haver elegit la Universitat Jaume I per a cursar els estudis universitaris. Pots dirigir-te a Infocampus si necessites més informació.